Amics i amigues, bona nit, benvinguts. Ja sabem, avui divendres, cafetera formato express, molts temes en la taula i, com som tants, volem, avui, reduir un poc el número de convidats. Simplement tindrem uno que ens dona el seu punt de vista, la seva exposició d'aquesta matèria que està donant-se en la nostra ciutat a nivell polític, a nivell social i a nivell de tot el carrer, perquè són moltes les coses que estan fent-se, algunes de l'agrado de molta gent, altres no tant, com és lògic, pot passar com en botica, que n'hi ha de tot. I passem ja a conèixer el nostre convidat en el dia d'avui, don Miguel Pérez, periodista. Bona nit, benvingut. Bona bueno, nit, Jupet, gràcies. Molts temes i cosetes que majoritàriament són de l'agrada de la gent del ciutadà i algunes que no tant. El que passa és que, com es sol dir, plou a rogles. Comencem, si el pareix, per aquestes eh, bueno, reunions que s'ha mantès eh, una comissió sobre el creuer d'Esborxa i hi ha alguna cosa que em va cridar poderosament l'atenció i és que el Litovina Hill no la tenia ni aquest concepte. Es va posar molt, molt nerviosa a veure als mitjans gràfics abans de la reunió, que no en, en el desenvolupament de la reunió. Bé, la Gavina Gil, tots la coneguem, una persona cauta, tranquil·la i en aquest cas es va veure, suposa, alterada més bé per la situació, perquè no és de l'agrada de tots que s'obriga una comissió d'investigació i sobretot perquè també no sabria per on aniria el, en este cas lo del creuer d'Esborxo per part dels de, el, assistents del Partit Socialista, José Manuel Orengo i eh, Vicent Mascarell. Cert és que ella saben que qui es juga els diners, ella sap a lo millor lo que creu que hagi pogut passar i a lo millor es trobava en alguna que altra sorpresa, com així va ocórrer. I aleshores el que va fer és posar-se un poc nerviosa per veure la premsa. La premsa és fedatari del que ocorre, ahir dimecres mateixa, Eh, després ahir dimecres estava el Consell Econòmic i Social i eh, entre en els gràfics cinc minuts abans, prenen imatges i se'n van com va ocórrer en el creu d'esborxo. Però, clar, es veu que n'hi ha, ha alguna que no s'acaba d'aclarir el, el per què dins del Partit Socialista que fa que s'estiga nerviós davant d'aquesta comissió. Els posem, els posem en antecedents perquè aquesta comissió ve donada després de tres anys i mig d'aquest famós creuer o quasi quatre anys d'aquest famós creuer d'esborxa perquè bueno, d'una manera o altra eh, hi ha diners que no es poden o de moment no estan justificant-se i estem parlant de 600.000 euros que és una quantitat eh, més que interessant, més que important per a un creuer que té, ja, ja dic, aquests matisos que per a alguns són molt normals i molt legals i per a altres pareixer que de normalitat i de legalitat no té res. Entonces, després de tres anys i mig, vostès es preguntaran per què després de tant de temps, doncs pues molt fàcil, segons eh paraules del govern perquè eh, no s'han trobat expedients, no s'han trobat factures i ara pareix que tenen ja certa quantitat de datos de, de per, a poder aportar a eixa, comissió. Una comissió que està formada per cinc membres del Partit Popular, tres membres del Partit Socialista i un membre de bloc eh, compromís. Sorpresa, a partir de ara la comissió de moment tindrà soles dos representacions, la del Partit Popular, Sr. Pérez, i la de Vox eh, Compromís, perquè en el moment que van a començar a dir cosetes que no eren de l'agrado del Partit Socialista, la heroica por matèria. Agarre la porta i me vaig. Sí, no descartem també que ho faci a compromís a la, a la pròxima comissió, a la pròxima jornada, a la pròxima sessió o, o a l'altra. Per què? Perquè al final no voldrà veure's també esguitar en això, no per haver participat, sinó per, per assistir a una situació incòmoda per al Partit Socialista. Anem a veure. Estem parlant d'una comissió d'investigació. No és un paripé ni un circo com han qualificat des de les files socialistes. Primera que res, mea culpa. Lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Yo he oído hasta el rey de España, el anterior rey. ¿Por qué no va a dir algú del Partido Socialista? I aleshores, mireu, això és el que va ocórrer, això és el que vam fer, creíem que era bo per a Gandia el creuer d'Esborja i ho vam fer amb tota la bona voluntat. No, així anem al revés. Així la culpa és, tot és contra, contra el terror, tot és contra el Partit Popular. Comissió d'Investigació està feta conforme a la llei. Aviso a navegantes. I mai, mai dit. i mai, millor, i dit. Cuidadito que això no és un paripé, un circo mediàtic com està volent fer creure el Partit Socialista. Així és una, una matèria d'investigació i unes conclusions en un secretari general o funcionari en qui delegue. Aleshores, les conclusions són les que són i seran les que seran. Bones, mitjanes o roïns. Però això no va vale de dir que jo passo d'Arturo Torró, del PP, de l'Ajuntament de Gandia, i jo en València estic molt bé i no tinc per què anar a Gandia, no hi ha explicacions a ningú. Cuidadito. Sí, perquè es pot esbirar, ¿eh? pot patinar i trincar una cama. Evidentment, el creuer jo té més foscors que llums. I això preocupa. Si n'hi ha foscor, posem-hi doncs llums en, este, en este cas el detonant de tot això que estem parlant eh, radica en que van aparèixer eh, 8 factures de les quals dos per valor de 50.000 euros, senyor Pérez, eren molt semblants. No era exactament el mateix, però pràcticament sí que era el mateix. Era un caramel en un palo o un palo en un caramel. Eh, segons mos va confessar el senyor Víctor Soler, la cara de pòquer, en este cas de trio de socialistes, va ser de Xavo, es van veure acorralats, no van saber eh, què respondre i a partir d'ací el que sol fer sempre, no? Montar el guirigall, això és un paripé, això és un circo mediàtic, això no té trellat, alcem, on anem i adiós muy buenas. Era més fàcil dir, per exemple, me vaig equivocar, l'expedient d'Esborjo el vaig portar a l'endemà de les eleccions municipals, quan va guanyar Artur Torró, al camió de destrucció de documents confidencials. S'ha perdut, lo siento. I ahí, a partir d'ahí que cada es traga les seues conclusions. Però clar, si es va fer o no es va fer es desconeix. Lo cert és es que l'expedient no estar. I si ara algú demana el suport magnètic d'aixes factures que evidentment no es poden destruir i amagar les empreses que les han fet, perquè ni s'han I es veu que n'hi ha dues factures, una de 50.000 i una crec que de 58.000 euros, molt paregudes, el primer que es veu és que t'has votat la llei de contratació pública. Quan vota de 18.000 euros has de treure en concurs i que la gent sàpiga que n'hi ha publicitat i pública concurrència. Les de 18.000 euros, que també critiquen el PP i el PSOE, ho critiquen tots, moltes vegades les fan a talls i a mossos. 7.000, 3.000, 9.000, per a votar. Però clar, que estem parlant de dos de 50.000 euros. És a dir, vora 10 milions de les antigues pesetes una càtedra interessant i curiosament que era el consejal de contratació d'aquella època, el senyor Alfredo Boix, el número dos del Partit Socialista en València i que bueno, eh, serà cridat a declarar, com vostè havia dit, ara falta que vinga o que no vinga. Si bé és la seva obligació, si no té res que amagar, de categoria banda de música, violins i fanfàries, com diria el poeta, però si es nega eh, poden hi haure conseqüències greus. Sí, anem a veure el senyor Boix ni està ni se l'espera. Sí, últimament ni l'hem vist, però està com el nostre senyor. No, va estar el dia de la proclamació de Diana Morant i el senyor... Eh... Sí, però parlen el dia a dia de la ciutat, en la política, és a dir, ja aquí, evidentment, estan en l'aparato la, en del partit i una prova és El, la soberbia, la humilitat en política, a vegades es paga car, anem a veure, no pot haver estat en un pedestal i l'endemà ser un ídol de barro, i és el que podria ocórrer així, que uno quan està en el govern, en la seva contratació, es pensa que és el nostre senyor, i ara quan estan començant a tirar del fil i estem assistint dia a dia a que quan algú tira el fil ja vegem que s'empasta tota Espanya si estan tirant el fil del creuer d'esborxa doncs podem trobar-nos en situacions que mai ningú haverà desitjat però que alguns sí sabien que es donaven i en aquest cas el desafiar a una comissió d'investigació hi ha ja que lligar-se molt bé els machos, perquè després pot ocórrer el que pot ocórrer, que en aquestes conclusions deriven possibilitats penals i portar-ho a la fiscalia. I ahir no li pots dir al, al, jutge, jo no era senyor juez, jo estava en Amèrica. Un dia la cançó, la vida té sorpreses, sorpreses té la, la vida, però això... So... No sé si moltes, poques, mitjanes, sorpreses donarà perquè la comissió, pese a qui pese, eh, va a continuar. T'ha faltat allò de la cançó de que en mata, ayer muere. De Kiko Veneno. Efectivament. Aleshores, és una situació complicada. Eh, S'haver pogut arribar a un consens, a una tranquil·litat. Mire, el que he dit abans, això s'ha fet a Xina. Però, clar, com podem explicar a la ciutadania que deixa el buque gran Holiday, la, el 70% per dir la Xina eh, estava ocupat per, per gandians per anar a Roma i no italians per a vindre així, sí, i que la resta de camarots, els 1.700 o 1.800 camarots, estaven buits i pagats per la ciutadania. Ja com pot ser, claro. Si es va comprar el barco sencer. Anar o no anar a gent. L'Ajuntament de Gandia va comprar, entre cometes, el barco sencer. Després va anar venent els camarots i no es va omplir i els camarots eren buits està ben ja pagats. Si és una de tantes. Perquè, clar, la gent ho passa per alt. Ara, quan tiren mà, i digo jo, estarà, els passatges de l'avió, qui va viatjar de Gandia a Roma en avió? Això és públic i notori. I jo no ho he vist per cap de lloc que ningú hagi donat una explicació ni a l'any següent ni als quatre. Ningú. Pues una idea que podíem haver aportat, que no se mos va ocórrer o en bueno, aquell entonces no se us va ocórrer als governants, és que quan van a pregar a Roma i al Vaticà no havien pogut agarrar a tot el clar i portar-lo a un dia que pegaren una volteta, per lo menos haver omplit el, el gran holiday. I l'últim matí, senyor Pérez, privilegiados, que van a anar gratis, i ja que van a anar a Roma, alguns que podien dir espaganinis. Sí, ja com tot, anem a veure, a eixa situació ningú desitjava que passara, va passar a Xina, n'hi havia, que, que eh, havia gent que va pagar preus cars, n'hi havia gent que va pagar preus barats perquè al final no, no s'embarcava ningú, mm, va n'hi haure gent que anava de baix, com ja es va dir en el seu dia que eren eh, una sèrie d'obligacions de, de, per dir-ho a Xina, des de polítics, hasta periodistes, hasta autoritats de falles i Setmana Santa, etcètera, i després està el que fa pues, doncs això, enginyeria econòmica o encaje de bolillos, per tal de veure de quina forma es pot escaquejar. Però pues, doncs, aquelles factures que farà dos o tres anys el Partit Socialista va mostrar, factures totes correlatives, és a dir, el PSOE va anar a pagar-les totes seguides les va pagar totes en efectiu, que es poden traure vora 20.000 euros en efectiu. Es pot fer, sí, però a millor Hisenda el pregunta on anaves tu amb 20.000 euros per al carrer. Però bé, i també són factures que o no porten IVA, per exemple, o simplement eh, eh, al copiar-les totes t'equivoques i n'hi ha un passager que va agafar una suite o un camarot doble i que va pagar més del que devia i la factura li feia negativa. És a dir, clar, al final, cortar i pegar Comporto lo que comporto. Canviem de tema. Canviem de tema perquè, de nou, en un altre tema, en este cas eh, econòmic, un regidor socialista ha posat, eh, com sol ser habitual en ell, en la veu en crit, és a dir, eh, amenaça en denunciar, amenaça en anar les juzgats, etcètera, etcètera, en el tema d'eixe prèstec que ha fet l'Ajuntament a l'empresa pública i PGE simplement és eh, per a garantir la continuïtat de serveis públics d'esta empresa pública. I és que, clar, no és el mateix el que ara vol fer el senyor Mascarell que el que va fer fer en el seu dia el govern socialista, del qual n'hi ha dos imputats. En això duda que quede ningú imputat, perquè pense que, segons va dir el senyor Baver, és un acte molt legal i molt normal i molt habitual en, en un ajuntament. Això és trist. És trist els titulars de premsa i és trist la situació a la que ha derivat la política local per culpa de no assimilar els errors avantpassats. No és un todos contra torno. Anem a veure. Que IPC deixe diners, cierto, però IPC què és? És una empresa pública i, i el televident dirà, i una empresa pública que? que és de tots, igual que l'Ajuntament, és de tots. Claro. Aleshores és un trasbàs de diners de l'Ajuntament de Gandia a l'empresa pública. Què és el que es vol fer creure d'aixòs 3 milions i mig que l'Ajuntament li ha deixat a l'empresa pública? Que l'Ajuntament de Gandia este? No Home, i tant, i tant. Però quan l'empresa pública, i això no es diu, deu 40 milions d'euros, de es deu, és a dir, que ja estan dilapidats i gastats. No és que s'han invertit, sinó es deu. En el menys poso menys 40 milions d'euros. Això no passava res. Això era legal, no hi ha cap problema. Però no, clarifiquem què va ser quan va entrar el Partit Popular a governar. Evidentment. En aquest cas, aquests crèdits, per exemple, dels quals ja estan en, en mans judicials i a les portes de l'apertura de judici oral, hi ha ja que ser conscients. Eh, demanaven crèdits a través de la, de l'empresa IPG i de les quatre matrius que hi havia. Recordem que fins fa quatre anys hi havia cinc empreses públiques, que tots sabem la quantitat de treballadors que hi havia i el que cobraven, perquè tot era públic. Ara es recomana que investiguen i que vegin si ho sabíem. No sabem el que n'hi havia en les cinc empreses. L'alcalde, el, seu, el senyor Arturo Torró, ha reduït aquestes cinc en una. I ara resulta que aquesta una necessita diners. Però per la senzilla raó de que no poden demanar un préstec, no pode demanar un crèdit. Si a nosaltres som busca i captura. Nosaltres anem als bancs i a lo millor agarren l'alcalde i la gent allà, com a peça, com a garantia de cobrar. És a dir, devem ventas diners que no podem demanar res a ningú. I aquí li hem de demanar? L'Ajuntament trasbassa IPG perquè a la llarga, quan es puga tancar IPG, que això ja parlàvem en un altre programa, quan es puga tancar IPG, Aleshores, aquest deute passarà a l'Ajuntament de Gandia. Després, el trac d'una butxaca i me'l me passa a l'altra. És fàcil d'entendre. El que passa és es que el Partit Socialista, en això si que ho hem de reconèixer, és un excel·lent artífic de titulars i canviar i pegar-li la volta a les notícies. Perquè en aquest cas podíem recomanar-los al Partit Socialista Memoril, perquè ells ho han fet això multiplicat per 32, a més, sense eh, eh, tanta legalitat. Sí, és el que estem comentant abans. És a dir, és una pràctica habitual. Sí, però si tu l'has feta, al final és, este no pot fer el mateix que he fet jo, o dir, senyor Torró, jo ho feia a Xina perquè pensava que era llina. No, no, no. El Arturo Torró le da 3 milions i mig a IPG. Tota la gent va al carrer i diu, Arturo Torró, trau de la butxaca, trau la xiquera, tres milions i mig. A IPG, a la pana pagat. Però què fa IPG? Primer, preguntem-nos què fa l'empresa pública, o per què no es tanca. Clar, la grua està ahí, la hora està ahí. N'hi ha una sèrie de serveis, per exemple, la bici. I la bici va estar funcionant fenomenalment. Ho saps de les crítiques que vam tindre en aquella època. Tampoc diu algú que la bici funciona correctament. No fa falta. El millor, eh, la millor forma de testar-ho és la gent que la utilitza. Si tot això té que desaparèixer, digueu, tanca i No n'hi ha bicicleta. Hi ha bicicleta que se'n vaig ahir a, a, Toni Abad o Bé, a Rafael en Abad. Cas, en aquest cas, no hi una plataforma, salvem la IPG. No. Ahir no hi ha Clar, el entonces... Els servicis anirien al garete, però aquesta plataforma no apareix. és com tot, la situació en deute de l'Ajuntament de Gandia, si, si eh, pagàrem el que devem, no podríem pagar ni la llum del carrer, és a dir, tenim en Gandia fosques, ni es podria pagar la replegada de basures, ni es pagar res. Llavors, tindran que fer aquests trasbasses per anar una mà enllà a l'altra i al final té les dos mans netes. Canviem de tema perquè si diguem així de colpa repent a lo bruto que l'Ajuntament de Gandia ha comprat 7 cotxes, 7 cotxes elèctrics en aquesta que hi ha, bueno, doncs molta gent pot pensar que és una barbaritat, estem parlant, no sé, ara recordo exactament si eren 160, 150 mil euros el valor d'estos 7 cotxes elèctrics. Si diguem per a què van a servir, veuran com canvien immediatament d'opinió. Són 7 cotxes on 5 estaran permanentment en la ciutat de Gandia, i dos estaran uns per la platja, un per la platja i l'altre per la zona del Grau, de la zona de Venècia, etc. etc. Cada cotxe portarà gravat en un dels alerons, dels dos alerons, no sé exactament a on, eh, un número de telèfon i aquest número de telèfon eh, tindran vostès el coneixement de quines és, en quina zona, segons la zona que visquen, B de la platja de Gandia, B del Grau o B de la ciutat de Gandia. Què és el que fan aquests cotxes? Bueno, pues aniran permanentment des de les 11 de la nit o des de les 10 i mitja de la nit fins a les 6 del matí pegant voltetes per aquesta quadrícula d'aquesta zona que s'ha marcat per a que doni un servici ràpid a qualsevol persona que es pegui un bar, que vulgui anar a comprar una medicina, que es troben disposta, etc etc. perquè moltes vegades cridem a la policia local, està fent una tractuació i no, i no pot acudir en la prestàcia o en la prestesa que caldria o que en aquest moment es podria fer. Conseqüentment, en menys de tres minuts es, planta, es plantarà i aquesta persona que va en aquest cotxe i farà aquesta primera ajuda o aquesta primera acció social que és mm, menester. Són cotxes elèctrics, conseqüentment ni un sorollet, absolutament ni un sorollet, i simplement per el fet d'estar de pegant voltes per la zona encomanada, els que són amics de lo ajeno o els anava a dir una barbaritat, però me la calle, se si ho pensaran eh, més de dos vegades. Podríem dir que eh, s'ha reprès, ha retornat el sereno del segle XXI, senyor Pérez. Sí, benvingut. Algú es preguntarà què era el sereno, aquell que portava les claus i anunciava les hores i apagava els fanalets. Sereno, mereno, dime, dime quina, quina hora és, la una, la una o les dues van celestia. a tocar les tres. Ja és que tenim molts anys. Sí, aleshores, eh, què, què vol dir això? Que això és un servei públic, un servei necessari, que és la seguretat ciutadana. Això el que fa és descarregar també a la policia local, que prou feina té, encara que la gent té moltes vegades una visió errada. No? Eh, n'hi ha pocs policies, n'hi ha molts... Clar, una ciutat de 80.000 habitants, on hi 80 policies cada, cada torn, per, a, ca, per cada mil habitants. O sigui, Imagineu-se la quantitat que farien falta. No? Això el que fa és eh, prestar aquest servici d'acompanyament, de custòdia, d'una dona que cau, d'unes medicines que facin falta. En definitiva, el tu a tu del vigilant, del sereno. Un servici que eh, ara, en l'adquisició d'aquests set cotxes, denota també una aposta per el cotxe elèctric, una aposta per el medi ambient de total. i una altra aposta per les emissions del CO2. Benvinguda, siga aquesta novetat. Recordem també, que com hem comentat així moltes vegades, les coses tan ben fetes, tan ben fetes. Les agafes i si pots les millores. Ahir tenim, això va néixer també en l'anterior legislatura, quan els, els serenos de l'Iduvina Hill, els ING, informadores nocturnos, i tot allò que comportava el donar eh, treball a gent bé exclusió social, en perill o en situació extremada. Aleshores, què s'ha fet? s'ha agafat aquesta idea, s'ha millorat i s'ha dotat a la ciutat de set zones quadriculars per tal que la gent pugui tindre aquest servici i, i en aquest cas, pues, no, entre cometes, molestar a una patrulla de policia local que sí té competències en matèria de seguretat, i de delinqüència per tal de fer un servei a domicili, un servei tècnic, un servei d'assessorament. Per en aquest cas estem parlant de matèria de prevenció, encara que es pot actuar en un moment determinat. Si a plegar el cas que que avisar se a la policia local, ells mateixa l'avisarien, però mentre estarien ahir aguantant, diguem, aquest eh, bueno, moment de tensió que pugui passar en eixa ciutat. I una cosa també molt positiva que apuntava, encara que cau per el seu pes i lògic, el senyor Carrascosa. Són set cotxes, conseqüentment són set conductors, però són més faena, per a gent que realment està un poc agòbia. Sí, és com tot, no? És a dir, l'Ajuntament de Gandia compra set cotxes, en la, doncs, conforme en la que està caigent, ja, però el del concessionari de cotxes també tindrà que viure, i els representants dels cotxes també tenen família. És, un círcul que al final, en definitiva, el que es tracta és que es manegen els diners. Ja tenim més cotxes. El que rotula, pues doncs ja tenim el que rotula donen feina a la gent. Ara fa falta jo a fer, ara fa falta millor un acompanyant. Són 14 persones, 14 persones que eixiran de, del pla d'ocupació i que tindran unes característiques eh, concretes. Aleshores, també és una forma de donar servici a la ciutat i ajudar a la ciutat, ajudar a aquestes persones que estan en una situació precària, una situació complicada i que gràcies al, al pla d'empleo, al pla d'ocupació, permet eh, poder desenvolupar aquestes tasques i trobar un lloc de, de feina eh, encara que siga temporal i puga aliviar a moltíssim les famílies que estan en situacions crítiques. Pues segons va dir el senyor Javier Reig, coordinador d'Assumptes d'Alcaldia, i Marc Cuesta, cap de la policia local, abans de Nadal aquest servei estarà en marxa i, bueno, eh, hi haurà unes proves de selecció perquè tot el món hi ha ja que dir les coses clares, no està preparat per a saber actuar en un moment determinat en què té que actuar i en què no té que actuar, que moltes vegades eh, no és tan fàcil saber quan tens o quan no tens que actuar. No, evidentment, ahir es van unes proves de selecció, igual que ocorreixen en qualsevol cos i forces de seguretat de l'Estat, i en aquest cas, eh, com s'enfrontaríem a sí, això? Perquè clar, li vaig dir que conduir un cotxet per dins Gandia i quan em criden a anar a veure la tia Maria, això també sé fer-ho jo. Ja, però moltes vegades no saps, per exemple, si una dona major ha caigut, ha patut una, una caiguda, una rotura de cadera, o una persona està inconscient... Totes o has que fer una acció cardiopulmonar... Evidentment, etcètera, tot, tot etcètera. això també necessita us, unes nocions bàsiques i també saber que si quan t'arribes l'assumpte pinta mal no t'ho que pensar dos vegades, no tens que anar a fer tu d'ombra de, de Hardensol, sinó que cridar als companys de la policia local o nacional per tal de que donin eh, solució a la situació de gravetat. Bé, doncs pues parlem ara, si us pareix, un poc de turisme, perquè a pesar, tot i les crítiques que alguns regidors han fet, en el sistema de neteja, el sistema d'activitats, en la forma de treballar el turisme, eh, ha recaigut un altre nou premi a la nostra ciutat, en aquest cas el premi de la bandera Ecoplatja 2014 que s'ha donat eh, a Bilbao. Tot i això, que n'hi ha gent empenyada de criticar la nostra planya, en la nostra platja en plena campanya turística, que és el més greu per a intentar, no sé, si assustar, amedrentar, acollonar o què dir al turista que estava ací i que, clar, era molt fàcil de criticar, però, ojo, des de Calp, des de Xàvea o des de Benidorm. És es que ja ha que tindre-los ben posats, eh? Sí, a l'hora televident dirà, hi ha ja de què botons ve un premi de Coplayas en el mes de novembre? Mire, és que, eh, primera, que passa uns paràmetres de qualitat i dos, la més important d'aquesta notícia, que a vegades passa desapercebut, el que diu l'acte del jurat, el que parla de la platja de Gandia i de les excel·lències que tenim de platja de Gandia. Què passa així? Sí? Que és pràcticament, tenim tots els ISO, tots les normes, Q de qualitat, al final, la, enorme, la que pugues pensar tenim en els meravellosos 4 km de platja nord de Gandia. Parlem sempre de la platja nord. La que tot Perdona aquell món... tall, si ho traduirem a gastronomia estaríem parlant de tres estrelles Michelin. Sí, sí, evidentment, però com sempre molta gent d'ací es mira al melic. És a dir, la platja de Gandia és la que és i ha arribat al punt que ha arribat gràcies també a la labor de l'anterior corporació, de l'anterior legislatura, és una trajectòria que va començar i ni le tempore en el CIT, en el Centro d'Iniciatives Turístiques, i que sol més vacaciones, més alegries, igual a vacances en Gandia. Allò ha derivat en que la, la, la verdadera joia de la corona, que és la platja de Gandia, siga el, el, el mostraor de la nostra política turística. Aleshores, sempre s'ha cuidat. Molt bé, si estava fent-se bé, o es fa igual de bé o es millora. Benvinguda siga aixa millora. Un altre premi, tan rere any, la platja de Gandia, tots ja assistim allí, a la puxaeta de les banderes, de, de qualitat, i tots els ja galardors que ens puguen donar una platja, salvament, socorrisme, adaptar, tot el que vulguis. Quina és la, la trista història? que si agarre la hemeroteca, mos donen comptes que el Partit Socialista de Gandia, el PSOE, i en aquest cas la senyora Diana Morant, perquè és la que més pateja la platja de Gandia, diu que eh, eh, anàvem a perdre la bandera blava, que els xiringuitos no van bé i mos mostra unes fotos d'unes escavaores per allí enmig, muntant, aquest estiu mateix, que si la platja de la Uir, que és el xiringuito, anem a veure. la gent està contentíssima dels xiringuitos, hem deixat allò de, de, de les quatre parells de madera blancs i blaves als xiringuitos de, de, de l'empresa Etano, a uns xiringuitos ara on te pots estar eh, tot el dia, matí, nit i migdia, sense causar problemes i li dona vida. És a dir, la platja de Gandia s'ha millorat. Benvinguda siga. Què es tira a faltar? Eixa oposició constructiva, eixa felicitació, eixa dir, senyores, estan fent-ho bé. Encara que tinguin que recordar-li que si falten les platges temàtiques o que si vos se'n van a costes a barallar-se, així estan tota la resta de forces polítiques per barallar-se per la platja de Gandia. No, així es fa al revés. Així es barallen per veure si poden fotre a la platja de Gandia. Tres minuts d'esquerda, Miquel, i això em fa memòria una altra vegada a la meva edat. Si sí, la Fideuà de Gandia té ara 40 anys de vida, jo recordo que el primer acte oficial, pues si a lo potser la Fideu estaria fent-se de, de, de 4 o 5 anys i en aquí, entonces el presentador a l'edat que tinc jo, era David Cubedo, i lògicament, com era una activitat que era beneficiosa, molt beneficiosa per a Gandia, ha continuat fent-se any darrere any, millorant, lògicament, cada any, i conseqüentment, hem a esta aquesta quarenta edició una manera espectacular. I tres minuts hem aprofitar los per a l'Assemblea del Partit Popular, que es va celebrar la setmana passada a finals de setmana i el baño de multituds que se va pegar eh, per, per l'expressió de la senyora Diana Morant encara que tonya que dir mil i algunes persones de Gandia ben poquetes però mil i pico persones d'estar i això que va venir el senyor Ximo Puig que va dir que lo del senyor Orengo la de la senyora Ana García això no té res que veure que això és una cosa molt normal i molt habitual Bé, és un lògic i normal per part dels dos partits dels dos grans partits eh, PP i PSOE que facin aquestes assemblees i els actes multitudinaris però una banda tenim el Partit Popular, que avui fa una setmana feia aquesta assemblea en la Casa de la Marquesa, amb més d'un miler de persones. Bueno, estava abarrotada el que és la Casa de la Marquesa, es va exposar el, el treball de, de l'equip de govern i eh, tots vam, pràcticament, la totalitat va aprovar la gestió del govern que presideix Arturo Torro. En el cas de Diana Morant, el Partit Socialista, un acte en la carpa de Fira Gandia, llàstima que no s'haverà pogut fer en aquella vegada que venia Carme Chacón, que haverem pogut pulsar... Encara estic pegant-li jo voltes, per què es va sorprendre? Perquè pues, teníem una carpa que estava escassament... No, teníem la mateixa carpa, el que passa és que quan ve una persona d'aquesta entitat, com és l'exministra de Defensa, Carme Chacón, tu saps que has de tenir un plan B, per si plou. Claro. O no hi havia plan B o no interessava que vinguera. O Però, no pensava fi, que ploguera. Jo pensava que era avui que caïa. Aleshores, en el cas de, de, de la presentació de la candidata Diana Morant en Fira Gandia, benvinguda siga, benvinguda siga a eixa carrera per l'alcaldia de Gandia. El que sí que sorprèn és, evidentment, l'alcalde Ontinient, que és una regeneració que ningú coneix, a Ximo Puig el coneixen massa, i en este cas eh, la gent que va participar, pues, cares conegudes de la ciutat de Gandia, del socialisme de tota la vida, pues, n'han vist molt poques o quasi ninguna. Perquè en aquest cas, quin és el punt final, Diana Morán pot aportar molt a aquesta ciutat, cada cosa el que siga, la joventut, en aquest cas, bueno, la frescura, la joventut que torna a repetir, també aportava l'alcalde de Demian, però que vinga Ximo Puig a donar-nos lliços de democràcia, apaiga, vamonos. Senyor Pérez, moltes gràcies, bona nit. A vostè, bona nit. A vostès, com sempre, tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.